Salut i vibracions, sóc Lucky Groove i ha arribat l'hora de moure't bé. Benvinguts al paradís de les brincadores de mena, dels amos del ball, dels wannabe-dancers del món de Mundiale. Avui us presentem la darrera moure vella de Damaris Gelabert i la seva banda. Sentiu com s'acomoden els genolls? Balancegen els braços i s'imbreix el melic? És la sang que balla per les venes i es vol escampar per tot el cos, així que preneu alè, traieu-vos les sabates i deixeu-vos portar, perquè el cos no menteix mai, macos. Si el que vols és passar-t'ho bé molt cos i veuràs com et sents, deixa't anar tot a punt per ballar. Escolta bé el que ara et direm. Mou el cap cap als dos costats i les espatlles amunt i avall. Fes l'onada amb el braç, segueix-la amb l'altre braç. Mou el cul i deixa't portar. Ho pots sentir des dels dits fins al melic. Tanca els ulls i no deixi, no pensis en res. El teu cos s'enlaire. Celebrem el conjunt, ritme i cos sempre connectats. Ho pots sentir des dels dits fins al melic. Tanca els ulls i gaudeix i no pensis en res.
Sem, mireu. Havia una vegada un ocellet que estava dins del seu niu. Era un ocellet petit i estava amagadet, així. Aquesta llum era el sol, que brillava molt, era molt bonic i l'ocell estava molt content de veure el sol, però de cop i volta, a dalt del cel, va aparèixer un núvol molt gran. Blau, que es movia molt i molt, i de cop i volta va començar a ploure. Estava amagadet. No podia sortir del niu. De sobte, es va començar a moure molt, molt, molt el seu niu i l'ocellet també. Sabeu per què? Perquè bufava molt fort el vent. Bufava així. Bufava tant que el núvol va marxar i ja va deixar de ploure. Ja no plovia. I sabeu que va sortir un arc de Sant Martí molt bonic, de molts colors. I l'ocell ja va poder anar a fora del niu i va començar a volar per tota l'arc de Sant Martí, que tenia tots els colors. Blau, groc, rosa, vermell, verd, sí, verd també, el color de la calma. Doncs l'ocell, al cap d'una estona, va tornar al niu. L'ocellet ja se'n va anar a dormir, va estar molt content, perquè durant el dia havia viscut coses molt boniques. Per primera vegada havia vist l'arc de Sant Martí i va estar super content i va dormir tota la nit fins a l'endemà. Vinga, molt bé. Repte del dia de Cosaurus. Avui prepararem un cartró per jugar al bingo i el farem amb números. D'acord, teniu ganes de preparar el vostre cartró? Sí? Doncs comencem. Mireu, per fer el nostre cartró de bingo, el primer que necessitem és un full, una cartolina, un tros de paper, el que vosaltres tingueu per casa, però ha de ser una mica gran perquè així, quan fem els nostres números, es veuran tots bé. D'acord? També necessitem un regle.
perquè d'aquesta manera, quan fem les línies, sortiran rectes i no sortiran així totes que ballen. Després podeu fer servir un llapis i una goma per fer-ho primer en brut i després retoladors per acabar-ho de passar net. I si us atreviu, podeu fer directament amb retoladors. Mireu, jo us ensenyaré com faig el meu cartró. D'acord, tacosaurus. El primer que... Bueno, jo ho faré amb retoladors i el primer que faré serà fer una línia al centre del full. D'acord? Farem un dret. No cal que sigui exactament al centre, però més o menys, i ho farem amb la regla perquè, com he dit abans, així surt la línia recta. Ara tornarem a fer un dret al mig d'aquest costat i al mig d'aquest costat. Molt bé. Ara ja tenim 4 trossos. 1, 2, 3 i 4. Ara el que farem serà fer adormits. Necessitem fer 2 adormits. Un aquí i l'altre aquí. Hem d'intentar que més o menys tots els trossos siguin igual de grans. Doncs comencem a fer el primer adormit. Començarem per aquí... Molt bé, i ara aquí sota farem el segon adormit. Molt bé, si vosaltres a casa teniu un regle que sigui més llarg, serà més fàcil, però jo només tenia aquest petitó. Ara ja tenim tots els nostres quadradets per posar números a dins. Que m'ajudeu a comptar quants espais hi ha? Sí? Doncs començarem per aquest. Un... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, molt bé, i 12. Doncs tenim 12 espais que hem de posar en cada espai ara un número. I posarem números del 0 al 10, d'acord? Farem una cosa, vosaltres m'anireu dient els números en ordre del 0 al 10 i jo els aniré escrivint al meu cartró de bingo. Però no cal posar els números en ordre, jo els posaré en l'ordre que jo vulgui. M'ajudeu? Comenceu a comptar? Molt bé. 0, el posaré aquí. 1, el posaré aquí. 2... El posaré aquí. Molt bé. 3, aquí. Ara va el 4. Aquí m'agrada el 4. El 5. Genial. El 6. Sí, el 7. Molt bé, el 8. Teniu raó. El 9 i l'últim que és el 10, genial, el posaré aquí. Ui, mireu, dacosaurus, m'ha quedat aquest espai buit. Sabeu què podem fer aquí? Escriure el nom d'aquest joc, que és bingo. Molt bé. Molt bé, l'hem fet amb lletra lligada perquè ja som grans i ja sabem fer servir la lletra lligada. Genial. Doncs mireu, després de fer el cartró, el que heu de fer és escriure dues frases relacionades amb aquest cartró. Mireu, les meves dues frases són: m'agrada jugar al bingo. I l'altra frase és: el meu número preferit és el 2. Maria, ja parla. Mireu, a part d'escriure les dues frases, el que també podeu fer és, si voleu, en comptes de fer només un cartró del bingo per vosaltres, podeu fer algun més per la vostra germana, per al vostre germà, o per al vostre papa, o per la vostra mama, i així, quan juguem al bingo, ells també podran participar. I
aquest repte és super, super important, que el cartró del bingo el guardeu super bé a la caixa de la Gemma, perquè el necessitarem un altre dia per poder jugar al bingo. Avui l'hem preparat, un altre dia jugarem. D'acord? I com sempre, el que demanem és que feu una foto i l'envieu. Així podem veure com heu fet el vostre cartó del bingo. Espero que ho passeu bé fent aquest repte. Fins aviat!